increïble. T'imagines que poguessin volar així, de veritat? Potser l'aire lliure, de bo, tu, allà. Sí, com... No fa gaire, un home va creuar el canal de la Mànega, no sé quin artilugi, potser algun dia ho podem fer. No, sense artilugi, o sigui, aquell portava un propulsor, volava amb truc, sense truc. Jo dic que tu puguis volar sense res, volar. Sí, però tu posaries la mà al foc que no podrem volar mai? Amb la quantitat de xips i d'aquí res serem pràcticament robots? Vols dir que no ens posaran algo que podrem volar? No ho veurem, tu i jo, això. Això pot ser, però mira, l'home a la lluna, l'avió, el telèfon, tot això, algú s'ho va imaginar abans de que existís, si t'ho imagines? Si tu creus que si jo m'imagino una cosa, si me l'imagino molt fort, això passa, no? Si jo m'imagino, per exemple, un 3 de 12 sense folre ni manilles, això és un límit que no s'ha superat mai. Jo m'imagino un 3 de 12, allò, sense folre ni manilles. Si m'imagino molt fort, tu veus que algun dia una enxaneta ho coronarà? Potser sí. No, Aina, que hi ha límits que són impossibles, hi ha límits que l'ésser humà no pot superar, mai. Imagina't, per 100 metres llisos, per exemple. Imagina't que un ésser humà pogués fer 100 metres llisos en 2 segons, no és possible. Bueno, potser sí. Estàs pensant el mateix que jo? Jo crec que abans de descarregar un 3 de 12 sense folre ni manilles, tu i jo volarem. Les barreres estan per trencar-les. Els límits hi són per deixar-los enrere. Els rècords existeixen fins que arriba algú i els supera. Superar els límits és, doncs, evolucionar. És mirar endavant i no enrere. És mirar amunt i no avall, com fan els castellers. Com fan les colles del Jordi Florença, el Josep Vidal i l'Antoni Santiesteban. Cada colla té els seus límits. Un que volíem aconseguir els minyons de Terrassa era assolir un castell a 10. Vam estar 5 anys treballant en secret per aconseguir el 4 de 10. Per aconseguir castells encara més grans, hauríem de ser més gent a l'assaig i treballar més. Tots volem superar els nostres límits. En el futur crec que la colla jove pot assolir el 9 de 9. És un dels objectius que ens podem marcar. Superar els teus propis límits implica molt d'esforç i molt de treball. Els límits te'ls marques tu, però a vegades també te'ls marca la realitat. Moltes vegades vols, però no pots. Pels castells de Vilafranca, un límit que volem superar és fer un Pilar de Nou. Al llarg de la història, els castells de Vilafranca hem anat superant tota mena de límits. Progressar i fer castells que no has assolit és qüestió de molta dedicació, molt d'assaig, tenir bons castellers i fins i tot tenir una miqueta de sort. Segons les seves dimensions, el seu nivell i la seva història, cada colla té els seus límits. Per algunes, és aconseguir fer un castell que no s'ha fet mai. Per d'altres, aconseguir fer un castell de 7, de 8, de 9 o de 10. Per d'altres, convertir-se en colla de gamma extra. Hi ha tantes opcions com colles. O, com deien els Dupont i Dupont, jo encara diria més, hi ha tants límits com castellers. Tu, Jordi, vas estar... Eres el cap de pinyes, quan els Minyons vau fer el primer 4 de 10 amb folre i manilles de la història, castell inèdit fins aquell moment. Recordo que, tot i ser un castell que pesa molt, estava tan bé que vaig poder-me permetre el luxe de girar el cap i mirar als costats. I recordo que em vaig posar a riure amb la persona que tenia just al meu costat i em vaig posar a cridar com un boig i que em va caure alguna llàgrima i tot, fins que al final el castell s'enfonsa perquè arriba un punt que ningú està allà per la seva feina, sinó que tothom ho celebra. Amb la jugada de Tarragona arribeu a la gama extra amb el 5 de 9 en folre, un castell que per vosaltres també era insòlid. Com és que va ser el 5 de 9 el castell triat? Bueno, jo crec que el 5 de 9 la colla, no? Des del 90 i pico ja el treballaven, ja van ser els primers en provar-lo, era moderna, ja s'havia treballat molt, era
castell que la colla sempre ha tingut, no?, com a insignia, en el sentit de... vam ser els primers a tirar-ho plaça. I també era un punt, un motor, no?, per engrescar gent a venir, el fet d'assajar aquest castell. Toño, quin límit vau trencar amb els castellers de Vilafranca? Amb quin castell veu superar un límit que per tu fos realment especial? Home, jo crec que amb la Torre de Vuit, sense folre. Vàries colles l'havíem carregat, però fins al moment semblava com impossible de descarregar, la bèstia indomable, i quan la vam aconseguir descarregar va ser increïble, va ser increïble. Estàvem allà i teníem confiança perquè havíem fet molt bones proves, però a l'hora de la veritat no t'ho creus. No t'ho creus perquè és una cosa que és tan utòpica, dius no pot ser, no pot ser. Pregunta pels tres. Vosaltres on creieu que són els límits dels castells? És evident que amb moltíssimes més hores d'assaig podríem arribar a fer molt més del que fem, per tant, jo penso que els límits encara ens queden molt lluny. Tu també els veus lluny, Pep? No els veig a prop, perquè no, el món castell ha fet una miqueta d'això, no, volum de gent, però tampoc els veig lluny. Jo crec que l'any que ve tornarà a haver-hi concurs, tornarem a apretar tots les dents i tornarem a ser-hi amb moltíssima més gent i amb ganes de trencar barreres. El principal enemic a l'hora de trencar límits, creieu que és la velocitat d'execució dels castells, el pes dels castells? Clar, nosaltres, en el moment en què ja vam fer un intent de pilar de nou el 2002 i ens el vam tornar a plantejar el 2010, miràvem moltes coses i miràvem això. Miràvem la velocitat, per exemple, que els Govindes fan unes estructures similars als pilars, ells ja fan el seu pilar de nou i ara aquest any van intentar el de 10, o sigui, aquesta gent va a una velocitat increïble. I veus que físicament, gent supernormal i corrent, no és allò que diguis, hi ha gent molt preparada, n'hi ha que sí, però n'hi ha que no. Llavors, tot no és només físic, és viable, no? Si hi ha alguns que ho fan, per què no ho pots fer tu? Això una mica, jo crec que ens alimentem tots del que fan les altres colles. Hi ha algun moment del procés en el que us plantegeu, sigui en el castell que sigui, però quan us plantegeu un castell que sigui difícil, hi ha moments de rendir-se? Jo crec que no. Sempre fins al final tu estàs batallant per poder assolir aquest objectiu. Si després arribes a plaça i amb tot el que has vingut fent durant els assajos previs i tot, doncs no t'acaba sortint, doncs descartes. Però fins al final jo crec que no es pot descartar res. Ja he vist que quan els he burxat una mica per imaginar castells descomunals, com els d'11 pisos, tothom ha tirat una mica pilotes fora. Suposo que queda tan lluny dels plans actuals de les colles que és com parlar de ciència-ficció. I els castellers, malgrat pugin en l'aire, toquen de peus a terra. Intentaré investigar una mica més sobre aquesta qüestió. Ja sé que no els veurem ni aquesta temporada ni l'altra, però segur que molts de vosaltres us heu fet algun cop aquesta pregunta. Algun dia podríem veure els castells d'11 pisos? Per parlar-ne he quedat amb una eminència mèdica i castellera, el doctor Jaume Roset. I per parlar amb coneixement de causa, avui farem un castell d'11. Amb una mica de trampes, això sí. Però pujarem fins a l'alçada on, qui sap, potser algun dia un o una enxaneta farà l'aleta. A veure, mullem-nos. Castells d'11. Són possibles o no? Jo t'hauria de dir que depèn de com em deixis muntar el castell. Si tu em deixes muntar el castell amb una grua, posant els castellers una sobre l'altra, sense oscil·lacions, sense que hi hagi pics de càrrega, etc., els castells d'11 són de sobres possibles. O sigui, el gran enemic de l'equilibri és l'oscil·lació. És un dels enemics. Però clar, el moviment és inevitable, els castells es mouen. Exacte. Llavors, aquí és quan entra la gran preparació. Sabem que sí, el castell està ben preparat tècnicament, està ben quadrat, que aconsegueu una bona verticalitat, una bona distribució dels pesos, els castellers estan forts, etc., doncs, i som capaços de fer fins i tot castells de 10. I jo estic convençut que fins i tot podríem arribar a fer castells d'11. El que passa que a mi això em genera molts dubtes des del punt de vista de què necessitarem per arribar a fer un castell d'11 amb certes garanties. Un, de que ho aconseguirem, i dos, de que no morirem en l'intent. Amb els castells de 10, que ara mateix és la màxima alçada que s'ha assolit, quin és el pes que suporta la columna d'una persona que està en els pisos inferiors? No ho tenim calculat, o sigui, no hem posat mai sensors a ningú, perquè això és molt difícil de calcular, però sí que tenim estimacions. I aquí t'hauria de donar dues respostes. Una és
quan és el pes estàtic que té a sobre, que això no cal ser molt espavilat per comptar-ho, perquè és tan senzill com dir, bueno, tinc tres persones a sobre, que cada una pesa 100 quilos, tinc 300 quilos a sobre. Però aquest no és el límit, aquest no és el problema. El problema és que aquests 300, 350 quilos, potser en algun moment una mica més, això, en moments determinats, es multiplica, a vegades fins i tot el doble. A mi no m'agradaria personalment, però potser els castells, si es professionalitzessin, podrien pujar de pisos més de pressa. Amb tota seguretat, o sigui, si em plantejo un castell d'11, me'l plantejo amb molta dificultat amb una colla tal com l'entenc jo ara. Hauríem d'augmentar el nombre de dies d'assaig i hores, preparació física més de la que ja se'n fa. Hauríem de començar a fer selecció, molta més selecció de la que hem de fer ara. És evident que jo no puc pujar d'enxaneta, hi ha una selecció, però difícilment a la meva colla Minyons a mi no se'm pot trobar un lloc que jo pugui rendir físicament bé. Si ens plantegem un castell d'11, a mi probablement ja m'hauran de posar molt enrere. I aquí és el gran dubte, no? Això és una colla castellera? O sigui, estem fent un castell d'11 però amb una colla castellera o amb el Cir de Soleil? Pots no moure tant, perquè les oscil·lacions que fa la grua aquesta també... vull dir que no les saps. No. Ho procuraré, o sigui, no... Intenta no bellugar-te gaire. O demanem al Forri les manilles que treballi més seriosament. És que estem fent pics de càrrega i jo no sé fins a quin punt això aguanta ara. Va, doncs vinga, ja... No apretis els botons aquests, Jaume, que no saps, el de, que, el de no volcà. Saps què fan. El de volcà. No. Home, sí que n'hi ha un que és el de volcà, eh? No apretis. La meva opinió és que els límits en els castells són els castells de 10. Penso que no sé si arribarem a veure castells d'11 perquè requereix de moltíssima gent i moltíssim assaig. Castells d'11, bé, no ho sé, en el seu dia també es deia que s'havia tocat sostre i a hores d'ara ja no... Jo no m'atreveixo a afirmar que no és possible. Actualment nosaltres fem castells de 8 i el límit per superar aquest nivell, que són els castells de 8, és el volum de gent de l'assaig. Penso que hi ha molts factors que influeixen en els límits dels castellers, però al cap i a la fi també la motivació penso que hi juga un paper molt important. Llavors, què vols fer exactament, Jaume, amb aquests rotllos de paper de vàter? Bueno, intentar explicar més gràficament el que dèiem abans de la importància dels factors que fan que nosaltres puguem fer castells més alts o no els puguem fer. Bé, jo el que intentaré és pujar amb una situació ideal que no passa en els castells, que és pujar al màxim de vertical possible i sense generar cap pic de càrrega, el més suau possible, i m'hauràs d'ajudar. Jo ara intento posar-me al màxim de vertical, sense generar pics de càrrega, i l'estructura aguanta, d'acord? Ara jo baixo igual, haig de baixar ben suau. I ha resistit. Ha resistit. I ara imitarem una mica el que passa a la vida real. A la vida real, amb el moviment. I no entraré verticalment, sinó que entraré una mica inclinat i mirarem el que passa, d'acord? Llavors puges tu sol. Ara pujo jo sol. Perquè allà dalt no tens ningú. D'acord? I això és el que passaria. Clar. Això és un pic de càrrega. Clar, però no són tan fràgils els castellers, no? Com un rotllo de paper de vàter. No, però ens posa molt bé el símil de la importància que té la verticalitat i les oscil·lacions. I on tenim el límit? Evidentment que aquest és un dels límits, és el que pensem que és el més important. Diem, no, és que no resistirà l'esquena del casteller. L'esquena del casteller pot aguantar molt més que això. El factor limitant no és la seva esquena, o no és tant la seva esquena, sinó la capacitat de no generar pics de força i no generar oscil·lacions. Volar ha estat sempre un dels grans somnis de l'ésser humà. Des de la tranquil·litat dels vols silenciosos en globus, a l'adrenalina de llançar-se més de 200 km per hora amb els perillosíssims salts base. Necessitem sentir-nos com ocells. Per això hem anat inventant mecanismes que ens permetin assemblar-nos-hi una mica. L'ésser humà sempre ha lluitat per superar-se, per conquerir nous territoris, per pujar als cims més alts, per batre tots els rècords, per fer créixer els castells més i més amunt. Però sempre tocant de peus a terra. Ens falta trobar la manera de vèncer la força de la gravetat. Aquest continua sent un dels nostres grans límits com a espècie. Per ara. Bueno,
Què, preparat per volar? Sí. Això s'assembla més a un vol sense gravetat o a un salt amb paracaigudes? Això s'assembla més a un salt amb paracaigudes. Més no, és un salt. És absolutament això. Sí, voles. I els professionals ho fan servir? Venen aquí al túnel de vent d'Empúria Brava i practiquen per fer els salts amb paracaigudes. Sí. Podem fer figures i ens podem moure per dins del tub i... Bueno, podem fer-ho. Podem intentar. Intentar-ho, sí. A quina velocitat volem? Depèn de cadascun, però bueno, entre 180 i 190 km hora. Una última cosa. Què pot passar? Quins riscos? A mi m'interessa saber si... O sigui, amb què podria prendre mal... He practicat molts esports, però el túnel és super, super segur. De veritat. I la reixa que hi ha està ben... Sí, ben lligada. Està ben cuidada. Sí, sí, sí. Tranquil, tia. Sí, sí. Ja està, això tranquil, no? Sí, sí, ja està tranquil. Doncs vinga. Molt bé. Som-hi. Anem? Som-hi. Sí? Va. Vale. Jordi Tarrés és un dels grans noms de la història del motor. Tot i que fa més de 20 anys que es va retirar, continua sent un referent pels amants de les motos. Va guanyar 7 mundials i moltíssimes competicions més, i es va convertir en un mite. Però Tarrés és molt més que uns resultats esportius. Va revolucionar la manera de pilotar les motos i de fer trial. Després han arribat pilots que han superat el seu palmarès, però Tarrés sempre serà únic. Va demostrar que per ell els límits només existien per una única raó, per superar-lo. El gran Jordi Tarrés, com estàs? Molt bé. Què tal? Ah, bé de veure't, com estàs? Molt bé, perfecte. Aquí, lidiat amb la moto. Però aquestes motos les fas tu, és una marca pròpia de Tesco? Sí. Ja després de deixar de competir, doncs, em vaig anar formant i a poc a poc agafant experiència i ja fa 4 o 5 anys que estem venent a tot el món. I, bueno, si vols, la provem. Et veus en cor d'anar-hi o què? Quin nivell tens? Saps ja conduir moto o bàsicament comencem de zero? Carnet de ciclomotor, de ciutat, sí. Me la caga. Bueno, aquí fa falta alguna cosa més. Té marxes, tens que aguantar l'equilibri. Vale. Això és una 300, que és el millor que tira. Això però, tira. Bueno, si vols, tinc roba per aquí i... Vale. I anem si va bé. El que em diguis. Va, doncs. Què? Com ho veus, això? Tot això ho has guanyat tu sol? Sí. Per pesat. Però hi ha moltes coses aquí. Sembla, o sigui, sembla el museu d'un club, no d'una persona. Doncs sí, a la primera copa o trofeig la tinc de l'any 81 fins a l'any 1997, que és quan em vaig retirar. Aquí està una mica reflexada la meva vida i l'esforç amb l'esport. 7 vegades campió del món. On estan els campionats del món? On els tens? Doncs bé, la Federació Internacional ens ho plasma amb un diploma, 87, el 88, el 89, el 90, el 91, el 92 vaig tornar a fer subcampió, el 93, el 94, el 95. I allò, perdona, però és que veig aquí que hi ha un paio amb una moto fent trial i aquí darrere, aquest nen d'aquí, ets tu. Sí, això és a 600 metres d'aquí. Anava en bicicleta en aquella època, mirant una mica els campions, amb somnis de que algun dia podria ser jo el que estigués dalt la moto. I mira per on, que també vaig aconseguir. Va somiar fort, eh? Sí. Escolta una cosa, Jordi, de tots aquests títols que tens aquí, en recordes algun que per tu suposés realment superar un límit molt important? Bé, en tinc vivències, com he dit, doncs, molt importants. Però de ben segur, el primer títol mundial del 1987, que vaig guanyar a Suïssa, a Grimmi Alp, doncs és el que em va marcar més, no? Perquè va ser en un moment en què vaig veure que era capaç d'aconseguir ser campió del món i del que la gent ho va valorar, no? Fins a quin punt tu t'imaginaves que acabaries fent el que has fet després, ser campionats del món? Jo recordo que tenia somnis, no? Somnis de... Ostres! Primer, tenir una moto. Tan sols era evidentment, el primer objectiu, perquè no en tenia.
quan vaig començar i anava en bicicleta, quan vaig poder tenir la primera moto, que me la vaig comprar jo, doncs, evidentment, això ja va ser el primer somni complert i després, evidentment, no m'imaginava ni que arribaria a ser campió del món ni molt menys 7 vegades, no? El desig és el primer que fa falta i somiar i perquè les coses es realitzin, no? I llavors ho has de perseguir a la vida a mort i això sí que ho vaig fer. Jo crec que no veure en castells d'onces perquè és un repte molt gran i encara queda una gamma molt àmplia de castells de 10. Ha d'haver-hi un moment que s'ha de frenar això, perquè tirem amunt, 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 potser hem de créixer a lo ample, no? De dir, s'han introduït pues, el 7, el 9, pues, potser d'aquí res arribarà un 12. Jo crec que els límits del món casteller serà castells de 10 i ja està. Uf! Ara m'has agafat. Jordi, els castells sovint es pregunten on són els límits. Perquè no està gaire clar, en realitat, no? Hi ha molta gent que creu que hi ha castells que són impossibles o que costarà molts anys aconseguir segons quina construcció. Jo no sé si, en el cas teu, un esportista d'èlit que s'ha dedicat tota la vida al trial, a tu et valia la pena plantejar-te on eren els teus propis límits o preferies ni tan sols pensar-hi? Bueno, amb el trial, evidentment, el pilotatge, la tècnica és importantíssima. Llavors, la moto t'ha de permetre tenir una evolució, que vol dir si té més potència, si és més lleugera, si les suspensions t'ajuden més, però evidentment la diferència la fa el pilot, no? El que es veu capacitat de fer i la visió que té de com pot assolir els obstacles. Però quin és el primer límit amb el que tu t'has topat? Jo crec que el límit més gran que m'he topat és l'edat, no? A la que et vas fent gran et tornes responsable i aquesta mateixa responsabilitat fa que no arriesguis perquè tens por de perdre coses, no? Quan ets jove, doncs, això no ho tens. Saps quin límit tinc ganes de superar? Jo, de moment, aguantar-me de peu uns quants segons a sobre de la moto. A veure si encara me'n recordaré. Veus? L'important és, jo crec que té relació amb els castells, no pots moure la part superior del cos, sinó que tens que anar apujant el pes cap a una cama o cap a l'altra. Això és molt semblant als castells, perquè vas carregant dreta i esquerra per equilibrar-te i és molt, molt, molt semblant. La diferència és que estan a... Ells estan a 10 metres d'alçada, sí. Aquí no hi ha obstacles, en principi. No... Tu. El primer límit sóc jo mateix, sí. Val, doncs et segueixo. Va, va. Tenim el privilegi de fer una cosa que per raons de seguretat no és gens habitual. Ens han deixat volar junts, o sigui que podem compartir aquest moment màgic. D'aquí uns instants, desconnectaran els corrents d'aire que amb la seva potència ens permeten volar i tornarem a tocar de peus a terra. S'haurà acabat la il·lusió i tornarem a la realitat. Però a més d'aquesta experiència brutal, ens endurem una pregunta cap a casa. Hi ha objectius que avui potser ens semblen infranquejables, sí. Hi ha límits que semblen insuperables, sí. Però on està escrit que realment siguin impossibles?